Et falta experiència. Busquem a persones més adultes. Mai has treballat en aquest sector. No t'adeques al perfil. No tens suficient formació. Ja et trucarem. Tinc capacitat d'aprenentatge i formació actualitzada. Puc i vull iniciar la meva carrera professional a la teva empresa. Generaré un bon ambient de treball enfortant el que he après. Soc proactiu aconseguint els objectius. Som la generació de les noves tecnologies. Som joves, som el futur.